I vull donar una benvinguda molt especial als nostres últims participants perquè van anar al mateix institut que jo, el Jaume Balmes, de Barcelona. Des d'aquí una salutació molt forta a tots els professors i a tots els alumnes. I dir-los que jo vaig ser molt bon alumne. Vosaltres ho vau ser o no? Quants excel·lents vau treure a tercer del que sigui que feu ara, que no sé com es diu? No me'n recordo, la veritat. Doncs jo sí. Són tants que ja els hem oblidat. Ah, sí. Doncs aviam si demostren, i avui treuen un excel·lent, també un aplaudiment per ells. De Balmes a Balmes, Axel i Artur, temes per vosaltres. Escriptores o d'ataques? D'ataques. D'ataques, tipus i colors d'ataques. Vinga, comencem. Sort i temps. És sinònim d'ataca i l'Aladí en tenia una de meravellosa. Catifa. No, la llàntia meravellosa, eh? De quin color és l'ataca que entela la reputació? Negre. Sí, senyor, negre. Demostra com veus a galet i taca't la samarreta de vi. Ai, quina experiència, eh? Ai. Te'l poses a la cuina per no tacar-te. El davantal? Sí, pantera groga amb l'estampat de taques negres més de moda. Lleopard. Sí, lleopard, correcte. Producte blanquejador que ataca molt, però no és gens brut. Lleixiu. Lleixiu, correcte. Quan una cosa és inadmissible, diem que passa de taca de... D'oli. D'oli, correcte. Taca que s'atribueix al desig insatisfet d'una embarassada. Massa jove, per això. Taca congènita o de naixement o de naixença. Sí que són bons estudiants, sí. 60 punts, està molt bé, eh? Els professors estan molt contents amb vosaltres, m'ho acaben de dir, eh? Telepàticament. I jo també estic molt content de tots vosaltres, marcadors molt igualats. Nois, ara fem el que ho desiguala tot, les paraules de la tribu. Ens la juguem, eh? Comencem. Sortilegi. No, en algunes expressions significa sort, fortuna... Astrogància. Sí, joia, on es posa un retrat, uns cabells... Medalló. Sí, fet d'endevinar el futur mitjançant la sort o la màgia. Sortilegi. Tipus d'adorn que els reis es posen al cap. Diadema. Molt bé, fruit del roser silvestre. Marrinxa. No, en algunes expressions significa sort, fortuna. Astrogància. Sí, joia on es posa un retrat, uns cabells... Medalló. Sí, fet d'endevinar el futur mitjançant la sort o la màgia... Guilapo. No! Yes. Tercera taula. Axel i Artur. Tenim racó, revoltó, llindar, brèndola, dovella, matavius, tribuna... Benvinguts al món de la construcció, nois. Teniu uns quants termes per fer pujar el vostre edifici. Comencem. Temps. Llistó que plana els cantells de les peces de formigó. Llindar. No, llistó que plana els cantells de les peces de formigó. Revoltó. No, llistó que plana els cantells de les peces de formigó. Dovella. No, llistó que plana els cantells de les peces de formigó. Brèndola. No, llistó que plana els cantells de la... Com? Matavius. Sí, espai cobert i tancat amb vidres a sobre d'un balcó. Revoltó. No, llistó que plana els cantells de les peces de formigó. Sí, espai cobert i tancat amb vidres a sobre d'un balcó. Tribuna. Sí, petita volta entre viga i viga. Revoltó. Sí, part inferior de l'obertura d'una porta. Llindar. Peça que connecta un tub a un altre tub, a un aparell... Dovella. No! Llistó que plana els cantells de les peces de formigó, espai cobert i tancat amb vidres a sobre d'un balcó, petita volta entre viga i viga... Llindar. No! Llistó que plana els cantells de les peces de formigó. Matavius. Sí, espai cobert i tancat amb vidres a sobre d'un balcó. Tribuna. Petita volta entre viga i viga. Ràpid. Dovella. No! Llistó que plana els cantells de les peces de formigó. Molt bé, nois! Ja sabeu que els que tenen menys punts, quan entrem en el triangle, que és ara, han d'escollir quines proves fa tothom. Comencem pel Josep i l'Adrià. Què voleu que facin? Que escoltes, pintamoll, jeroglífics o ganyotes? Jo crec que pintamoll. Pintamoll, doncs que facin pintamoll. Molt bé, el Joaquim i la Núria. Doncs que cantin, no? Que cantin. I vosaltres què voleu fer? Ganyotes? Sí, ganyotes. Ganyotes, millor. Doncs vinga, comencem pintant. N'han tret un de tres, però ara venen aquest parell i volen fer els jeroglífics. Quants en trauran? Ai, les ganyotes, que havíeu escollit ganyotes. Sí, sí, sí. Doncs ganyotes, vinga, va, va, vine a fer ganyotes, que fa. Que ens fa molta il·lusió que feu ganyotes, clar que sí. Que és un dels clàssics del bocamoll i ens fa molta il·lusió que la feu. Va, comencem. Artur, quan tu vulguis. Ganyotes per l'Àxel. Sí. Temps. Pren bé el botó, pren bé. Ara, temps. Barret, una caputxa. Un tipus de. Una visera. Un tipus de. Un tipus de barret. Sí. Barret de palla, gorra. Sí? És el barret de mafiós. No, no. Barret de pagès. És un avi, és un avi.
no un mafiós. Un barret de paio, un barret de pagès... No, és aplanat. O boina. Ara! Boina, va. Muntanya. Estrella. Del mar, estrella de mar. Molt bé, estrella de mar. Una creu, estrelles, firmament, Via Làctia. Correctíssim! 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 Via Làctia! Molt, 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 molt bé! Molt bé! Són 150 punts per vosaltres, nois, el primer dia. Ple, eh? Hat-trick! Perfecte, nois, 150 punts que pugen al vostre marcador. I atenció, que tenim canvis en el bocamoll. Feia dies que no passava això. Josep i Adrià, 270 punts. Joaquim i Núria, germans, molt benvinguts i molt simpàtics i riallers, 120 punts. I l'Àxel i l'Artur, al revés, amb els mateixos números, però canviats, 210 punts. Molt bé, doncs tenim parella nova a la semifinal. Són l'Àxel i l'Artur, nois. Felicitats per haver arribat en aquesta fase. I si no ho sabeu, segurament sí, perquè heu vist el programa mil vegades, ara toca apostar. Vinga, va, toca fer apostes, perquè anem a fer missatges. El Josep i l'Adrià poden apostar fins a 270, vosaltres fins a 210. Podeu apostar a l'alça, a la baixa, a la mitja, a la mitja-mitja, a la mitja-baixa... Això és un festival d'opcions. Però comencem, mentre ells aposten, amb el Josep i l'Adrià, que ja ho tenen claríssim. Sense pressió, comencem? Sí? Vinga, va. El primer diu, temps. Sort que... No em porto... Vosaltres... No em porteu gran... No, dues vocals després de la G. No em porteu... Greus els... Dues vocals després de la G. Gaire... No em porteu gaire el titular, per què? Perquè sempre... El titular no. L'altre... No. Sempre... El treball. Això ens fa valorar més encara el Josep i l'Adrià, perquè porten uns quants programes amb nosaltres i això demostra que no és fàcil fer missatges. És qüestió de pràctica. A poc a poc, nois. Segon missatge. Va, el farem. Temps. Vaig arribar a... Sí. A rap? No. Dues vocals. Dues vocals abans de la R. Arribar? I és un lloc. A art? A prop? No. A un lloc, un lloc. És un lloc. A Eboi? No, no, no. Abans de la R. Abans de la P. Abans... Dues vocals... Fa molt temps i de seguida em vaig sentir acollit. De seguida vaig arribar a algun lloc i... Molt bé, l'Àxel, com que veu que no ho pot solucionar, mira què hi ha després per recordar-ho. És una molt bona tècnica i el lloc era Europa. Sí? Vinga, tercer missatge. Temps. Una vegada a l'any soc protagonista a Banyoles... No, Banyoles no. A Banyal... No, busca una vocal després de la B. A Bunyol? Sí. I... Acabo... Vosaltres. Acabeu ben... Bruts. Bruts. Aplaudiu-los, el primer missatge de la seva vida. Que és maco, això. Que és maco. Acaben de tenir el seu primer nen, estan molt contents, i ara en volen tenir el segon. La parelleta, va. Quart missatge. Temps. No necessito que em feu passar vergonya per posar-me ben vermell. Sí, senyor. Sí, senyor. 50 punts, Àxel i Artur. Repasso les dues pistes que teniu i vosaltres recordeu les altres. Diu, una vegada a l'any soc protagonista a Bunyol i acabeu ben bruts. No necessito que em feu passar vergonya per posar-me ben vermell. El tomàquet. El tomàquet, sí o no? Correctíssim. Molt bé, nois, tenen ganes d'arribar a la final, l'Àxel i l'Artur, el seu primer dia, però ho aconseguiran tot, depèn de l'aposta que hagueu fet. Què havíeu apostat? Atenció, girem marcador. Tenim 210 punts, em record, pel Gerard Capgros. Sí. I el Josep i l'Adrià havien apuntat 270 punts, que pugen al seu marcador. Tenim Josep i Adrià amb 640 punts. I l'Àxel i l'Artur amb un molt bon marcador, també, 470 punts. Que, tristament... O no, no són suficients per arribar a la final, però que sí, són mereixedors d'aquest aplaudiment, nois. Molt bé, el primer dia. Moltes gràcies. Fins al proper bocamoll. Anem a la final, va, Josep i Adrià. Som-hi!